Últim dia de la presó model de Barcelona després d'un procés de molts mesos de feina per aconseguir fer realitat aquest compromís que s'arrossegava des de fa anys. Amb més d'un segle en funcionament, el centre feia temps que s'havia quedat obsolet i la voluntat és ara reformar tot el mapa penitenciari. Des de l'interior de la model, ens ho explica la Vanessa Benedicto. Després d'un segle d'història, la model ha tancat les portes. Ho ha fet a les 11:33, amb el trasllat dels últims 14 presos. Els han traslladat a Brians 1, com la majoria dels interns que complien condemna aquí a la model. Els últims van entrar-hi el 6 de març. Ha estat un dia de comiat dels funcionaris, també. Hem vist llàgrimes de nostàlgia i hem vist, sobretot, molts records. Aquesta presó, la model, és una presó històrica. Va ser un símbol de la repressió durant el franquisme. Pas de revista a primera hora, com és habitual per les cel·les on han dormit els últims 24 presos en abandonar la model. A 11:45 del matí ja se'ls havien emportat a tots cap a altres centres penitenciaris. Un adeu a la model al que ha assistit el Consell de Justícia. 113 anys després de la seva inauguració, la presó model no té cap pres. Buidar-la ha suposat reubicar 2.000 interns i traslladar a 1.000 funcionaris, com aquests que s'acomiadaven avui. Mantenim i mantindrem tots els llocs de treball i això és, doncs, una oportunitat per reforçar el conjunt de les plantilles de tots els centres penitenciaris. Com a presó, la model queda avui tancada. Obrirà les portes als ciutadans amb una exposició sobre la seva història des del 3 de juliol fins a final de novembre i, paral·lelament, Justícia farà una recollida de material per poder tornar a final d'any les claus d'aquest edifici centenari a l'Ajuntament de Barcelona. Amb el tancament de la model, els veïns reviuen l'anhel de recuperar les illes de l'Eixample per a usos urbans. Avui a les portes del centre se n'han concentrat alguns amb una barreja de sentiments entre la celebració i la nostàlgia. Escenari privilegiat de tots els esdeveniments polítics i socials en els 113 anys d'història de Barcelona. Pels veïns s'obre ara l'interrogant del futur d'aquest gran solar. Diuen que hi ha moltes coses ja programades per fer, però fins que no treguin les parets no podrem dir res. Jo crec que la model es tindria que quedar com un edifici perquè està tota la vida. Per molts d'ells avui ha estat un dia molt esperat. El meu pare té 80 anys, imagina't, tota la vida sempre deia la frase d'ell, quan tancarà la model, quan tancarà la model, i al final ho pot veure. Els que potser notaran més el tancament són els negocis del barri. El fin de semana, sobretot, sí. Las visitas, lo que más. A mí en principio, pues la ve, me va afectar un poquito porque yo también tenía clientela de ahí. Però també ha estat un matí nostàlgic. Ara trobarem a faltar, eh? No penses que no. Ah, mira, estan fa ganes de plorar.